Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Ahir el president Artur Mas li deia a Ariadna Oltra al nou programa de TV3.cat: hi ha una manera com ens pot seduir Espanya, que ens deixin votar. I Rajoy diu: no parlarem de la consulta. Forges, un dels ninotaires més lúcids, ahir sentenciava, aquí assegut a la meva mora amb ulls tranquils, que els pobles que habitem Ibèria no sabem resoldre els nostres problemes de cap altra manera que amb enfrontaments. I retornant a la metàfora matrimonial que ell broda a les seves vinyetes, segur que ho sabeu, assegurava que la convivència dura només es resols quan es parlen les coses. De moment, el seu personatge, el personatge de Forges Mariano, deu observar el Mariano Rajoy, que presideix el govern espanyol, amb una certa estupefacció després de veure que visita Catalunya en ple conflicte institucional i no hi ha manera de seure's a parlar després que el president Artur Mas ha demanat dia i hora per fer-ho. Van coincidir tots dos a la mateixa ciutat i amb mitja hora de diferència, com si fos a les portes giratòries del Palau de Congressos, doncs no es van creuar. Qualsevol escenari en què derivi el procés polític de Catalunya passarà per asseure's a parlar. I sense confiança i franquesa i amb línies vermelles, asseure's a parlar no resulta gaire eficient. Però quan es trenca la confiança, s'ha de lluitar per recuperar-la. Quan desapareix l'interès, s'ha de trucar una i una altra vegada a la porta per despertar-lo. Això també ens passa a nosaltres amb els oients, no? I què fem? Doncs despertar-vos cada dia amb la mateixa il·lusió perquè hi torneu a ser, per entendre-us, per posar-nos a la vostra pell. Penseu el que penseu, us passi el que us passi, perquè totes les raons i opinions s'assumeixen, es negocien, es discuteixen quan uns i altres funcionem amb empatia, sigui quin sigui el desenllaç. Ara per ara, entre el projecte de la majoria política catalana i espanyola, hi ha un abisme enmig d'Ibèria. Ibèria, la Ibèria. I com diria un personatge de Forges, amb les mans al cap estirat en un sofà i amb febre, Madre de la Virgen Santa.